Em dic Clara. Quan era petita, un dia, mentre jugava al parc, vaig trobar una de les coses que m'acompanyaria durant tota la meva vida. Hola! Mamà, mira el que he trobat. Ala, que bonic! Puc portar-me-la a casa? És clar. Agafa i el col·locarem a la teua habitació. Em va agradar tant que des d'aquest moment el dibuix va estar penjat a la paret de la meva habitació fins que vaig anar a la universitat. Va passar amb mi moltes etapes i moments de la meva vida. El dibuix se'n ve amb mi. Ai, filla, pensa que no hauries estar tan pendent del dibuix. Només és una cosa que vas trobar quan vas ser menuda. Mama, t'ho he dit 1000 vegades. Me l'emporte? Pensa que és una cosa del destí? No saps ni de qui és. És innecessari que el portes allà on vas. Vaig a fer-ho igualment, no es parla més. Senyor... Hola, perdona, sóc Clara. Estic un poc perduda sobre les classes i on he d'anar. Hola, sóc Diego, encantat. Només porto uns dies així, però dis-me quina carrera vaig intentar ajudar-te. Sóc nova a la carrera de periodisme. No em digues, jo també estudio aquesta carrera. Anem. Cinc anys havien passat des de l'inici de la universitat, que havia marcat el començament de la nostra relació. Vam decidir començar una nova experiència i què millor manera de fer-ho que amb la nostra nova casa. Em pareix increïble que després de tot ja estiguem vivint en la nostra pròpia casa. Sí, estic molt content. Estic desitjós de posar-ho tot al lloc i començar a crear així moments amb tu. Quan acabem de sopar, comencem a col·locar tot. Vale. Quantes coses queden per treure encara, che? Què és això? Com? Clara, aquest dibuix l'has portat tu? Sí, no el recordava. El tinc des de que era menuda i l'he guardat durant totes les etapes de la meva vida. És una casualitat que estigui firmat per un tal Diego. Pues de casualitat res. Aquest dibuix el vaig fer jo quan anava a l'escola representant els meus pares i el vaig perdre un dia i mai més l'havia tornat a veure. No em digues, serà cosa del destí? Pues si és així, espero que signifiqui que estarem units per sempre. No ho dubte. El dibuix va fer que el destí ens ajuntara i visquérem milers de moments i experiències junts. Viatjàrem descobrint jocs màgics. Al cap d'uns anys gaudírem d'un dia molt especial, en el qual ens vam unir per sempre. Però, sens dubte, el dia més bonic de la nostra vida va ser quan va néixer la nostra filla, amb la qual ens esperen milions d'aventures.